Gràcies. Bueno, bon dia. Us vinc a presentar els meus companys, que de fet és qui us parlaran del producte. I jo, abans que ells comencin a parlar, us vull explicar, molts de vosaltres ja sabeu qui som, però per la gent que no ho sàpiga, qui forma aquesta comunitat de pràctiques. Està formada per tots els psicòlegs dels equips d'assessorament tècnic penal. Sempre diem que estem molt contents de ser tots els psicòlegs. És una comunitat que està formada, per tant, pel 100% de membres que la integren. I això ens dona molta riquesa, ens ha donat molta riquesa en el debat i també pensem que reflexa doncs, tota la realitat territorial. En els debats s'ha quedat molt palès. Què fem els psicòlegs dels equips d'assessorament tècnic penal? Doncs el que fem és informar sobre les característiques psicològiques, tant de denunciats com de denunciants, en totes aquelles demandes que ens arriben dels jutjats penals. Com ho fem, això? Ho fem a través de presa de declaracions de testimonis vulnerables, informes d'assessorament tècnic, informes psicosocials i peritatges psicològics. Aquesta és la nostra feina. I des dins dels peritatges psicològics que el programa Compartim ens va obrir la porta per poder aprofundir en una preocupació que els psicòlegs dels EATs penals teníem, que és que des de que va entrar en vigor la llei dels jutjats el 2005 van entrar en vigor els jutjats de violència contra la dona, arran de la llei del 2004, i ens van començar a arribar demandes sobre la credibilitat que aquests relats tenien. Nosaltres ens vam trobar que hi havia una falta d'instruments objectius per donar resposta a aquesta demanda i va ser dins del programa Compartim que ens vam encomanar nosaltres mateixos aquesta feina, trobar una eina objectiva que ens ajudés a fer la feina. No vam partir de zero, vam partir d'una eina ja publicada per un dels nostres companys, el Josep Ramon Juárez, l'Anna Mateu i l'Eva Sala, i aquesta eina vam dir a veure si funciona. Llavors hem revisat aquesta eina i va ser el que vam començar ja en l'any 2008, és el que us ho ha explicat la Noemí, després de 2 anys de revisar-la amb casos creïbles. L'hem revisat els 2 últims anys, el 2010 i el 2011 i 2012, amb casos no creïbles i creïbles. Llavors el que hem vist és el que us presentaran ara els meus companys. I abans d'això, el que sí que vull deixar clar avui és que la raó de ser de la nostra comunitat va ser dotant-se d'una eina objectiva, però que en cap cas nosaltres estem qüestionant la realitat del fenomen de la violència de gènere, que és una cosa que a nosaltres sempre se'ns diu, no? Com és que vosaltres esteu qüestionant la credibilitat d'aquest tipus de fenomen tan socialment tan devastador? Nosaltres no estem qüestionant en cap cas aquest fenomen, atès que mireu el percentatge. L'any 2011 tenim 193 informes sol·licitats per part dels jutjats penals de violència contra la dona, en comparació amb 18.475 denúncies que han entrat. Això representa un 1%, un 1,04%. Amb això volem dir que volem esvair qualsevol tipus de malentès, que la nostra mostra és una mostra molt concreta, que representa un 1% del total de les demandes que entren als jutjats, de les denúncies que entren, però sí que són 193 informes que nosaltres tenim sobre la nostra taula i són casos molt complexes davant dels quals doncs, ningú sap què fer i per això havíem de buscar eines objectives. I dit això, el que volem fer finalment és agrair al programa Compartim el fet de que ens hagi donat aquest espai de debat, de debat transversal, de debat purament tècnic, lliure d'altres interferències, que ens ha permès millorar l'objectivitat, l'eficiència i l'eficàcia de resposta pericial en demandes de credibilitat en testimoni de violència de gènere. El Jesús sempre ens pregunta, però això us ha servit d'algú? Ens ha servit de molt, ens ha servit de molt i pensem que ara tots els psicòlegs dels EATs disposem d'una metodologia protocolitzada i que tots intervenim de la mateixa manera en tot el territori.